Arranca el partit. Sí. Cuidado el rechaç que li se queda a Ruiz. Ruiz que va a encarar, fica la pilota dins de l'àrea, el baló directament fora. Continua Ruiz. Ruiz que va provar en cama esquerra, el xut fora. Espera que se tinga en compte, Cuidado que la passada és bona per al Toro Cunha. Allà va, busca la velocitat, la intenta ficar directament a porteria, volia sorprendre el baló directament fora. Sí. Ahí està, jugant la pilota per a que la fique Juan Matís de l'àrea, a veure el baló, remata Mareñá, no podrà arribar Berizón. I ara contaré una altra anècdota que veuràs, David. Ahí està el baló per a Chema. Chema està en atac, està a la frontal de l'àrea, trae Chema, xura raset a les mans d'Adri. Ahí está Estacio jugant-la en curtet, però la entrega és Roín, la recupera el Hércules. Ahí, cuidado, venía Perilla y la velocitat de Àlex Martínez, busca la pasada al Toro. Cuidado, menos mal. No, menos mal. Sí, però menos mal que la Rocha. Selfa va ficar el baló llarguíssim, busca l'àrea, ja la prolonga, el cap de Diego que la trau, en el rechaç la pelea Mareñá que volia endur-se-la i se l'endú, la deixa de nou per a Selfa, per a Mareñá que fa la centrada, el rechaç li se queda ahí a la frontal de l'àrea, Chema a l'esquerra, no és bona. I anem a veure, allà va Àlex Martínez, colpeja directe a porteria, bé, a les mans de Paveu. Berizón o Francis, cuidado que el baló està dins de l'àrea, busca Cunha, el remate a Cunha. Allà va José Fernández, no pot seguir-lo el defensor de l'Alzira és Francis, cuidado que la pila està fora de joc, no la dona, se col·loca dins de l'àrea, Paveu, bé. Molt bé. Igual arranca la segona part. Ahí va la tregua en curteta, la pilota per a Àlex Martínez, torna a ficar-la dins de l'àrea, vamos arriba! Urbano, que l'altre dia complia 47 anys quan després del 2-0 i el quasi 3-0 a Jerez de los Caballeros li arribava un balón a Sito. Baló a Sito. Mira, ahí va Berizón, la deixa arrere! No arriba Mareñá, la errada! Va, ahí va el foro de banda que Selfa va ficar dins de l'àrea en llarg buscant a Soler no arriba, la despeja la defensa en el rechaç, anem a veure per aquí per a la contra, però se protegeix bé la Unió Esportiva Alzira, el baló per a Ketxe, Estacio que li tapa l'eixida a Ketxe que se'n va cap al centre, va xutar a Ketxe, gol! Che, tio, no puc entendre, tio. Va a tocar-la de cara per a que torni a ficar el baló dins de l'àrea, torna a ficar la Javi Soler, el baló per a Selfa, remata! Sense força es queda el baló en les mans del porter Adri. Ja passa Àlex, la deixa per a Pedro Fernández, moviments en l'àrea, el remat, gol. Ketxe, altra vegada és el Toro Cunha, el remat de cap en el córner. Que jugue de nou en el mig de Can César, li trega la pilota al Alzira, ahí té contra, vamos Lado que la deixarà en banda, allà va Berizón que no té velocitat però té qualitat, va Berizón que ve, ara li ha demanat la pilota i la centra al segon pal, no arriba David, ahí el córner a l'àrea, li cau jugador allà busca el primer pal a travegar i bueno, i final del partit, així el José Rico Pérez